Personalment haig de dir que després d'una setmana intensa, visitar la Fira d'Entitats de Begues i compartir-la amb l'alcaldessa i amb la resta de regidors i amb el conjunt de veïns i les entitats és balsàmic, perquè és la comprovació que aquest país pot fer grans coses, però després també és veritat que som capaços de tornar a la normalitat, i de tornar a la normalitat amb alegria. No? I el que està vivint aquest poble de Begues avui en aquesta plaça és una mostra d'alegria, de normalitat, de tota la gent compromesa en els seus petits i grans projectes, doncs els està explicant, els està mostrant, els està dient al conjunt de la comunitat que més enllà d'aquestes grans coses hi ha una vida personal, col·lectiva, en termes locals, de la qual ells en són protagonistes i que té molt de valor. Contents, doncs, perquè sortir al carrer i doncs, defensar allò que tenim a través de la nostra identitat, les nostres entitats, és fantàstic. A Begues tenim un gran índex de participació al voltant d'una setantena d'entitats. Crec que avui ronden al voltant d'una quarantena, conjuntament amb els artesans de Begues i la Fira d'Artesans de la Diputació de Barcelona. I com sempre, doncs, és més, és la desena edició, una data doncs, important, la que ens sentim satisfets per poder ser-hi i per poder caminar endavant. Fa 11 anys que el projecte educatiu va fer la primera cita participativa a la ciutadania de Begues. Vam començar aquest camí des del vessant participatiu, convocant la ciutadania, i allà un dels projectes que va sorgir va ser aquest, intentar fer alguna cosa perquè les entitats de Begues es coneguessin i interactuessin també, no? I el 2007 es va fer la primera mostra d'entitats. Des de l'Ajuntament, des del projecte educatiu i des de les entitats s'ha anat elaborant una mostra més gran, més rica, més intensa, amb més oferta, amb més activitats, i és un orgull, la veritat és que sí. Begues viu un moment molt important de participació. De fet, doncs, el paper actiu de les entitats, com deia, doncs, és vital. Elles són quasi sempre doncs, les que promouen esdeveniments i actes i ens venen a demanar a l'Ajuntament doncs, la nostra col·laboració. Nosaltres doncs, sempre doncs, impliquem allò que ells doncs, demanen. Hi ha un vincle important entre uns i altres.